Ràdio Arrels, a Catalunya Nord, 100.8 FM. Esteu escoltant Ràdio Arrels, la ràdio. L'estiu musical a Ràdio Arrels. Estiu, música, informació, Ràdio Arrels. Ràdio Arrels, 100.8. Esteu escoltant Ràdio Arrels. Us acompanya Ràdio Arrels, FM 100.8. Ràdio Arrels, a Perpinyà, és un telèfon, 68 35 47 48. Ràdio Arrels, a Perpinyà, 100.8 FM. Fins ara la programació en directe a Ràdio Arrels. Durant tota aquesta nit us acompanyaran les nostres seleccions musicals. Les emissions matineres us esperen demà al dematí a les 8. Bon vespre i bona nit a l'escolta del 100.8. L'informació local, estatal i internacional a Ràdio Arrels de dilluns a divendres a les 7:30 del dematí, a migdia al quart i a les 7 del vespre. Els caps de setmana, cites a les 8 del dematí i a migdia al quart. Us acompanya Ràdio Arrels al 100.8 de la FM. La música a Ràdio Arrels al 100.8 de la FM. Ràdio Arrels 100.8. Esteu escoltant les seleccions musicals del 100.8, Ràdio Arrels. Esteu escoltant Ràdio Arrels, ara amb la música. Esteu escoltant Ràdio Arrels. Ràdio Arrels FM 100.8. Ràdio Arrels, la veu de Catalunya Nord en el 100.8. Esteu en companyia del 100.8, Ràdio Arrels. Moments musicals a Ràdio Arrels, el 100.8 de la FM. Ràdio Arrels 100.8. Ràdio Arrels 100.8. Us acompanya Ràdio Arrels FM 100.8. La música a Ràdio Arrels en el 100.8 de la FM. Ràdio Arrels a Catalunya Nord, 100.8 FM. Esteu escoltant les seleccions musicals del 100.8, Ràdio Arrels. Esteu escoltant Ràdio Arrels, ara amb la música. Esteu escoltant Ràdio Arrels. Ràdio Arrels FM 100.8. Ràdio Arrels, la veu de Catalunya Nord en el 100.8. Esteu en companyia del 100.8, Ràdio Arrels. Ràdio Arrels, la veu de Catalunya Nord en el 100.8. Esteu en companyia del 100.8, Ràdio Arrels.